Bona tarda, benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans per aquest homenatge a Joan Francesc Mira en el seu 80è aniversari, perquè ho diu aquí, però jo no m'ho acabo de creure, això dels 80 anys. Joan Francesc Mira, segurament tots els que participaran ens explicaran les diferents facetes, se'n deixaran algunes, segurament és un home polifacètic. Jo n'esmentaré només tres molt ràpidament. Per un cantó, com a membre de l'Institut i amb les activitats que hi ha dut a terme, darrerament potser una mica escadusseres, però quan l'hem necessitat des de presidència per diferents aspectes, sobretot perquè ens expliqués això del País Valencià, com va i com deixa d'anar, doncs l'hem tingut sempre, ha sigut un informador lleial i ens ha aclarit molts dubtes. L'altre aspecte, naturalment, com a autor, m'ha fet plaer llegir alguna, no pas totes, i molt menys de les seves obres. Com a bon valencià, és sorneguer i culte, i en aquest sentit jo crec que en la seva obra, ho hem vist ara amb alguns retalls, amb aquesta projecció es deixa entendre. I després, potser, amb aquell aspecte que potser més s'acosta a la meva manera de ser i de funcionar com a traductor, jo crec que és un exemple magnífic d'allò que els traductors diuen, però el públic en general no acaba de creure's. Per traduir no s'ha de conèixer només la llengua de partida i la llengua d'arribada, sigui l'italià, sigui el llatí, sigui l'anglès, sinó que s'ha de conèixer la cultura de partida i la cultura d'arribada. I en Joan Francesc Mira és culte i coneix les cultures de partida i d'arribada de tot allò que ha traduït i moltes més segurament que en les seves obres de creació es veuen i es poden conèixer. És un plaer que aquest acte d'homenatge es faci a l'Institut, que és la casa de molts de vostès i naturalment la casa de Francesc Mira, i estic molt content de compartir la taula amb la consellera de Cultura, amb el director de la Institució de les Lletres Catalanes i amb el director de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Penso que això dona idea de fins a quin punt l'homenatjat és un home de lletres, un home de cultura i un valencià de pro, i m'agrada que sigui així. Res més, donaré la paraula al senyor Ramon Ferrer, que és el president de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Endavant. Bona nit, honorable consellera, il·lustríssim president de l'Institut d'Estudis Catalans, il·lustríssim senyor director de la Institució de les Lletres Catalanes, il·lustríssim senyor Joan Francesc Mira, senyores i senyors. Com a president de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, és un honor participar en aquest acte organitzat per la Generalitat de Catalunya en homenatge al professor Joan Francesc Mira amb motiu del seu 80 aniversari. Parlar del professor Mira és parlar d'un dels grans intel·lectuals del segle XX. La seva lucidesa, capacitat, mestratge i saviesa són elements que defineixen una gran personalitat com a escriptor, com a antropòleg, traductor, activista pels drets lingüístics, etc. Per a la institució que representa, és un privilegi comptar amb una persona de la seva categoria i prestigi, d'una vàlua reconeguda per tots els estaments i institucions acadèmiques, universitàries, culturals, cíviques i també polítiques del País Valencià i, naturalment, de Catalunya. Els que a diari compartim la tasca acadèmica amb el professor Mira, admirem en ell no només el vast coneixement i la saviesa que atresora, sinó també la vitalitat, la capacitat, la constància i una voluntat inesgotable per transmetre el rigor i la precisió en el seu treball. El nom del professor Mira va estretament lligat al d'altres intel·lectuals, polítics o escriptors valencians que formaren part de l'anomenada Generació Valenciana dels 60 i que tantes expectatives i il·lusions van generar en els sectors més progressistes i cultes del nostre país. Noms com ara Jaume Pérez Muntaner, Lluís Alpera, Màrius García Bonafé, Vicent Álvarez
Lluís Vicent de Brasil, Alfons Cucó, Antoni Seba, Vicent Pitarch o Ricard Pérez Casado formaren part d'aquesta generació que es fonamentava en quatre eixos: llengua, cultura, història i territori. Els homenots de la generació dels 60, de la qual Mira va ser peça destacada, fou una generació clau per a la recuperació de les senyes del valencianisme modern, democràtic i intel·lectualment format, que fixà els pilars de la transformació del País Valencià contemporani. La dimensió política de Mira és innegable. La seva implicació cívica és un eix central de la seva trajectòria vital. Com ell mateix afirmava en el Temps, a propòsit de la publicació revisada de la Nació dels Valencians, el patriotisme és una responsabilitat ètica que obliga, que t'obliga a actuar, a participar, a implicar-te amb el país. Mira ha sigut sempre l'intel·lectual del compromís i del seny. No voldria oblidar-me del Joan Francesc Mira, escriptor, a qui hem d'agrair la seva contribució a fer de la llengua dels valencians una llengua culta i de cultura, una tasca de recuperació tan valuosa com necessària, enmig de no poques dificultats i incomprensions d'una part de la nostra societat. No debades, la seva extensa obra literària en el terreny de l'assaig i la novel·la, a més de les magnífiques traduccions dels clàssics, ha merescut una llarga llista de premis i les majors distincions de les màximes entitats i institucions catalanes i valencianes. Benvolgut, professora. Per totes aquestes raons i per moltes més, l'homenatge que tributa avui la Generalitat de Catalunya a través de la institució de les lletres catalanes és el reconeixement d'aquells que estimem la llengua i la cultura dels nostres pobles i que amb orgull compartim per molts anys. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Oriol Ponsatí Morlà, el director de la Institució de les Lletres Catalanes. Endavant. Moltes gràcies, president. Honorable consellera de Cultura de la Generalitat de Catalunya, president de l'Institut d'Estudis Catalans, president de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, grandíssim Hèracles d'innombrables treballs, Joan Francesc Mira, amigues i amics, moltes gràcies a tots per ser avui aquí. Deixeu-me dir que d'entrada no les teníem totes de fer-ho avui. Tots us podeu imaginar per quins motius. Avui és dia, també ha aparegut en alguna de les citacions, és dia de fenòmens naturals com ara els tsunamis. I la veritat és que vam tenir coneixement d'aquest, no només d'aquest canvi de data del partit que es jugarà d'aquí una estona, sinó també, de fet, de la mobilització que tindria lloc al voltant d'aquest partit, quan feia molt poc, de fet, que havíem lligat aquesta data. I ens vam fer la reflexió conjunta a la institució amb els tècnics que han portat més activament l'organització d'aquest acte, l'Albert Ibáñez, Antoni Terrades, la Júlia Català, qui vull agrair molt, molt expressament el seu compromís i la seva dedicació aquestes últimes setmanes, si havíem de mantenir la data o n'havíem de buscar una de més avinent. I ens va venir una imatge al cap, a tots plegats, que després he volgut recuperar també en el petit textet que en aquest llibre que després tots ens podrem portar a casa com a record i també com una mica de patrimoni, petit patrimoni literari del dia d'avui. Ens va venir la imatge d'un 27 de setembre de 1938, en plena Guerra Civil, per tant, una jornada durant la qual el Palau Robert, a Passeig de Gràcia, en Diagonal, que aleshores era la seu de la Institució de les Lletres Catalanes, es va celebrar, perquè aquell dia tocava celebrar això i no res més, el 80è aniversari d'un altre gran colós de les lletres catalanes, que era Joaquim Ruyra. I això vol dir que la Institució de les Lletres Catalanes, que de fet havia estat fundada mesos abans, un any i pocs mesos abans, el 14 d'octubre del 1937, ja en un context absolutament excepcional, va ser capaç de fer front a una situació que era de tot menys normal
i va intentar portar a terme un acte de la més extrema naturalitat, celebrar un aniversari, homenatjar un gran escriptor, una gran figura de les nostres lletres. Bé, pensava jo que si aquella institució de les lletres catalanes de Fabra, de Pous i Pagès, de Trabal, d'Oliver, de Serra Húnter, de Josep Maria Capdevila, amb Lluís Companys a la presidència, van ser capaços en aquest context de fer aquest esforç enorme de normalitat en un context profundament anormal, bé convenia que nosaltres, avui, que és evident que també estem vivint unes circumstàncies en molts sentits excepcionals, i són les que motiven, evidentment, la mobilització que avui es viu a Barcelona, féssim igualment aquest esforç. I amb això em sembla que aquest acte que estem fent avui lliga perfectament amb el que ha estat gairebé un tret d'identitat des del seu mateix naixement, de la institució de les lletres catalanes, que és la vocació de conciliar la continuïtat i la contingència, que era una expressió que feia servir Maria Campillo precisament en un llibret monogràfic que va dedicar a la història de la institució i que sempre he trobat profundament encertada. Continuïtat i contingència. La continuïtat, la santa continuïtat, si volem, d'Ors i de Ferrater Mora i després de tants altres, tot i que potser darrerament ens n'hem oblidat. La continuïtat que vol dir mantenir el llegat del nostre patrimoni, en aquest cas, sobretot del nostre patrimoni literari, de l'àmbit de les lletres, intel·lectual, i l'hem de mantenir. Hem de perseverar en la continuïtat, òbviament, perquè està contínuament amenaçat. I contingència, perquè lamentablement, malgrat que en la superfície, òbviament, la situació és diferent, la realitat és canviant, i òbviament no estem en un context bèl·lic com ho estaven el 1938, quan es va commemorar aquell 80è aniversari de Joaquim Ruyra, òbviament estem molt lluny d'una situació de normalitat. Estem en una situació, no cal dir-ho, de fortíssima repressió, d'exili, de presó. Estem en un context en què aquests dies la institució de les lletres catalanes, que és ben present lamentablement als mitjans de comunicació, no ho és precisament per la gran, bona i enorme feinada que ha fet i esperem que continuï fent, sinó simplement perquè en aquest país on ens ha tocat viure la presumpció d'innocència ha quedat absolutament devastada i ha estat substituïda per la presumpció de culpabilitat sistemàtica. I amb aquests elements ens toca jugar, i juguem. Es jugarà un partit i veurem què fan exactament els del Tsunami, però aquest partit d'aquí també l'havíem de jugar. Vull agrair doncs molt especialment a tots els que heu decidit de ser aquí, que potser sortint d'aquí anireu cap allà, perquè entenc que molts de vosaltres, potser fins i tot molts de nosaltres, també ens agradaria en aquests moments ser allà. Però entenem perfectament que és tan important ser allà com ser aquí, perquè en el fons allà i aquí estem fent exactament el mateix. Vull agrair també molt especialment a en Jordi Cornudella, en Joan Josep Iserna, a Josepa Cucó i en Jaume Cabré, que avui ens faran aquesta glossa, i en necessitem quatre perquè menys no passem, diguéssim, per glossar justament aquest Hèracles de tantíssims treballs que és el Joan Francesc Mira, assagista, professor, traductor, autor, naturalment, activista, i probablement ens quedarem curts amb aquest retrat de quatre. Però em sembla que ens farem una idea del que representa, repeteixo, aquest Hèracles de treballs no pas perduts o no gens perduts, com justament en Joan Josep Isern recalcava en un article fa molt pocs dies a VilaWeb. Per tant, un agraïment, repeteixo, que no té res de protocolari, que no té res de formalisme, un agraïment molt, molt, molt sincer a tots els que sou aquí, perquè entenc que el fet de ser-hi denota aquesta comprensió de que el Tsunami, el partit, diguem-ne com vulguem, es juga de moltes maneres i es pot, fins i tot, de fet, es pot jugar aquí i després es pot continuar jugant
allà. Per tant, moltíssimes gràcies a tots per ser-hi i de manera molt especial també, president de l'Institut d'Estudis Catalans, una vegada més, perquè aquesta casa, que és la casa d'en Joan Francesc Mira, però al final és gairebé la casa de tots nosaltres, des de la Institució de les Lletres Catalanes, les col·laboracions són constants amb l'Institut d'Estudis Catalans, sempre ens han acollit amb els braços oberts i, per tant, moltíssimes gràcies a tots per ser-hi, al IEC per acollir-nos i, sobretot per molts anys. Joan Francesc Mira. President de l'Institut d'Estudis Catalans, president de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, director de la institució, Joan Francesc Mira, senyores, senyors, amigues, amics, continuem amb aquest acte d'homenatge al 80è aniversari d'en Joan Francesc Mira i ara tindrem les glosses aquestes de part de les seves dedicacions, perquè en Joan Francesc Mira per mi és un home com del Renaixement, no? Del temps de la Il·lustració, persones que tenen interès per tot, i ell, em sembla que ho ha dit més d'una vegada, és un home que s'ha dedicat a tapar forats. I per sort hem tingut un gran tapaforats i que quan s'ha dedicat a escriure ho ha fet de manera que la gent, a través dels seus textos, estimés el país i estimés la literatura. Per començar la glossa de les diverses dedicacions d'en Joan Francesc Mira, demano doncs a en Joan Josep Isern que ens parli del paradís de la literatura d'en Joan Francesc Mira. Estimat Joan, honorable consellera, president de l'Institut, president de l'Acadèmia Valenciana, director de l'institució, quan es parla de Joan Francesc Mira, sol usar-se el mot clàssic per definir-lo. Diem que és l'últim clàssic que ens queda. Una frase que, tot i la tirada que té cap al titular periodístic, que és generalment simplificador, em sembla que en aquest cas és molt, molt exacte. I no em refereixo només a la formació que va rebre com a estudiant, una època força especial que, si no m'erro, coneixerem en una nova entrega de les seves memòries que no ha de trigar gaire a veure la llum. Pretendre entrar en l'univers ètic i estètic d'aquest home savi que amb una veu més aviat fluixa va trenant arguments sòlids en conversa reposada, bé reposada, bé. Provin de demanar-li què en pensa, per exemple, dels autocars carregats de turistes que per Roma o per Florència van seguint els escenaris de l'escriptor Dan Brown. O preguntin-li per la suposada llegenda negra dels Borja. Segur que es trobaran amb un mira vehement, flamíger, enfurismat, com cal. Pretendo entrar, dic, en l'univers de Joan Francesc Mira, sense tenir en compte la seva estreta relació amb el món dels clàssics, seria una empresa condemnada al fracàs. I com no podia ser altrament, aquest desig de viure en un món presidit pels valors com l'ordre, l'humanisme, la raó, el trobem també en els protagonistes de moltes de les seves novel·les. Personatges perplexos, incapaços d'entendre el món que els envolta, que el voldrien transformar i que s'adonen, angoixats, que els signes dels temps apunten cap a una altra direcció. En l'obra de Mira, tant en les novel·les com en la seva llarga trajectòria com a articulista, podem trobar alguns trets característics. La transposició literària de l'època que li ha tocat de viure, la voluntat de crear bellesa, el desig de tocar temes centrals de l'experiència humana i una mirada crítica sobre la contemporaneïtat. Quatre trets que es podrien canalitzar en un sol enunciat: l'aposta radical per la literatura. Una aposta que el porta a donar-se, per exemple,
que, per donar un sentit més exacte i profund a les tribulacions d'un metge que es passeja per València muntat en una Harley Davidson, necessita veure quines traduccions de la Divina Comèdia té a l'abast. I com que no en troba cap que li faci el pes, atura la redacció de la novel·la, parlo de Purgatori, que acabaria sent Premi Sant Jordi l'any 2002, i prepara la seva pròpia traducció publicada l'any 2000. La Divina Comèdia, Dant, traduir, diuen, és trair, cert, però també és triar. I en aquest sentit la tria de Joan Francesc Mira em sembla ben eloqüent i clarificadora. La voluntat de crear bellesa és, doncs, un dels objectius de la seva literatura, i fent-li costat un recurs que la caracteritza: aproximar el llenguatge literari als seus orígens, és a dir, a l'oralitat. Esmentaré només dos exemples: els records d'infantesa explicats al tramvia groc i aquella prodigiosa veu en primera persona de l'homenot del Renaixement que va ser Roderic Borja i que gairebé a cau d'orella li parla el lector a Borja Papa. Crear bellesa, captenir-se al marge del que diem les servituds de la moda i tenir molt clar un grapat d'idees carregades de tarallat, com, per exemple, que vivim en un món fet de nacions i que, paraules seves, la qüestió ineludible és saber quina és la pròpia i viure en conseqüència. Un compromís cívic que manté ferm en molts àmbits i que, per la part literària, es reflecteix en uns quants llibres destinats a donar a conèixer el País Valencià i, molt especialment, uns quants valencians colossals, com els Borja, o Blasco Ibáñez, o Sant Vicenç Ferrer. Un repàs a la bibliografia de Joan Francesc Mira ens remet principalment a tres editorials, dues del País Valencià i una del Principat. Sé que disposo de poc temps, però no voldria deixar passar l'oportunitat de fer un brevíssim esment a una persona que ara ha fet 10 anys que ens va deixar, que va ser important en la trajectòria del nostre autor i que em consta que se l'estimava profundament. Em refereixo, ja ho deuen haver imaginat, a Isidor Cònsol, el seu editor entre 1998 i 2009, un home que avui seria en aquest acte d'homenatge, que, de fet, segur que hi és. I acabo ja. Llegir Joan Francesc Mira és un acte de cultura que ens proporciona un plaer doble. Primerament, el d'accedir a un estil d'escriptura pensat per comunicar idees d'una manera entenedora i alhora vella. Jo sóc dels que escriuen perquè volen ser llegits i no un escriptor narcisista ni de culte, escrit en alguna ocasió. I segonament, el plaer d'entrar en contacte amb una manera irreductiblement lliure de pensar el temps i el país que li ha tocat de viure. Segons ell, el més assemblat al paradís a la Terra seria la Biblioteca Vaticana. Però en un altre paper també diu que ens hi podem apropar força fent una cosa tan senzilla com és regar un hort. Qui no sent de tant en tant l'efecte ancestral de l'aigua entre les cames regant un hort, potser no sap entendre del tot algunes emocions elementals. Vet aquí, doncs, els paradisos de Joan Francesc Mira, el paradís ras i curt de la literatura, de la bona literatura. Moltes gràcies. A continuació, demanem a la Carla Conangle, violoncel·lista, que l'any passat va ser guardonada amb el Guardó Pau Casal dels violoncel·listes joves, que
ens interpreti el preludi de la suite per violoncel número 2 de Bach, que un dels músics que en Joan Francesc Mira ens va manifestar que li agradaria sentir avui. La Carla encara ens acompanyarà una bona estona més, l'anirem sentint. Ara, de moment, donarem la paraula a Josepa Cucó, catedràtica de Sociologia a la Universitat de València, d'Antropologia a la Universitat de València, i que ens parlarà d'en Joan Francesc Mira, antropòleg. Honorable senyora consellera de Cultura, senyor president de l'Institut d'Estudis Catalans, senyor president de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua,
Senyor director de la Institució de les Lletres Catalanes, senyores i senyors i estimat Mira. És per mi una gran satisfacció participar en aquest acte i compartir amb tots vosaltres una de les vessants menys conegudes, almenys a Catalunya, del nostre homenatjat, el del Mira antropòleg. La complaença que expressa està molt lluny de la retòrica, perquè fa molts anys que em considere la seva amiga i, com no, la seva deixebla en el quefer antropològic. Entraré sense més en matèria. Per començar, diré que Joan Mira ha estat el primer antropòleg del País Valencià i ho afirme perquè ha estat el primer valencià en ser reconegut públicament com a antropòleg i també el primer en estudiar antropològicament la societat i la cultura valenciana. En contrast amb altres països de l'estat espanyol o d'Europa, la tradició folclorista valenciana ha estat fins fa poc bastant desconeguda. No hem comptat amb figures equivalents a un Joan Amades a Catalunya o un Aranzadi al País Basc. I fins a èpoques recents, les universitats valencianes han estat terrenys esquerps per a conrear l'antropologia i els seus particulars sabers. Sobre aquest territori eixut i erm antropològicament parlant, comença a treballar Joan Mira en la segona meitat dels anys 60 i en el seu quefer antropològic jo diferenciaria dues etapes. Ràpidament diré que la primera és perllongar al llarg de fins als anys 70, durant els quals el Joan Mira desenvolupa una carrera relativament normalitzada com a antropòleg, tot i que es tracta d'una normalització a l'espanyola, la qual cosa implica simultanejar l'ofici de catedràtic a un institut de secundària amb la investigació antropològica que esdevé així una mena d'afició curiosa. Aclariré que en el context espanyol aquesta particular situació, segons es mire que és esquizofrènica o paradoxal, no és gens nova. Que el com semblant li ocorregué a don Julio Caro Baroja, antropòleg conegut per tot el món, que mai va ser aprofitat per la Universitat Espanyola. I si don Julio exercia el seu mestratge des del seu baserri de Vera de Bidasoa, Joan Mira ho va fer des del seu maset de Castelló. Són anys d'estudi i de treball de camp etnogràfic en els que Mira connecta amb l'antropologia europea i inicia una tasca investigadora sobre un tema i un territori que seran una constant en la seva carrera com a antropòleg. El tema és la societat rural i el territori del País Valencià. Guiat pels mateixos interessos que orientaven a molts antropòlegs del moment, fa treball de camp en pobles de Castelló, fent allò que ara anomenem antropologia at home. Deixa recerca, eixiran una tesina, una tesis doctoral i un parell de volums de recull en l'actualitat amb articles. Al poc de tot això, Joan Mira contactarà amb dos antropòlegs vinguts de l'exili mexicà, un d'ells és conegut per tots vostès, don Claudio Esteve Fabregat. A través d'ells connectarà amb l'etnologia francesa i pronte participarà en equips internacionals de recerca liderats per personatges tan coneguts com Claude Lévi-Strauss. La seva estada a la Universitat de Princeton tanca aquest primer període d'aprenentatge. Cap a l'any 79 començarà la seva segona etapa com a antropòleg. Serà breu però intensa, 4, 5 o 6 anys. Són moments de maduresa i de compromís oberts cap al País Valencià, en els que feineja incansablement al si d'institucions novelles per tal de rescatar de l'oblit la memòria i les maneres de pensar i de fer de les valencianes i els valencians. Llavors, en un context de canvi profund, tot estava per fer, Joan Mira aplica una antropologia d'urgència. En l'àmbit de la recerca i des de la direcció d'un institut de recerca acaba d'estrenar, posa en marxa un projecte d'una etnografia general del País Valencià, del qual donen testimoni 4 volums de treballs. El segon projecte fou més ambiciós encara. Aspirava a recollir, conservar i donar a conèixer la cultura material de la societat valenciana tradicional.
amb aquest objectiu, mira crear un museu a partir del no-res, el Museu Valencià d'Etnologia. És una època que conec bé perquè vaig compartir amb ell les peripècies i aventures tant de l'Institut com del museu. En poc més d'un any, entre finals de 1980 i 1982, vàrem recórrer de punta a punta el País Valencià, conduint furgones llogades per tal de recuperar, per donació o per compra, taules, cadires i llits, forcats i eines de camp, premses de tota mena, carros, caixes de nòvia i aixovars, pitxers, perols, cassoles i estris de menestral. Director de museu, investigador principal, restaurador de mobles, comprador de trastos vells. Amb 8 milions de les velles pessetes, Joan Francesc Mira aconseguir un miracle. Reunir quasi 3.000 peces, restaurar-les, inventariar-les i condicionar les quatre primeres sales del museu. Però la brega continuava, amb uns polítics suposadament conscienciats en allò de fer país, es convertir en una feina feixuga. Dos anys després d'inaugurar el Museu d'Etnologia, cap a la meitat dels anys 80, Mira va dir prou, fins aquí hem arribat. Al poc deixava la direcció del museu i també de l'Institut de l'IBEI. Retornar llavors on no havia d'estar, havia deixat d'estar mai, a les seues classes de grec, primer a l'Institut Ribalta de Castelló i després a la Universitat Jaume I, i a cultivar també amb tota la seva amplitud l'ofici d'escriptor. Joan Mira diu que aquest fou el punt i final de la seva carrera com a antropòleg, però jo pense que aquesta afirmació no és del tot certa. A poc que parem esment, veurem que molts dels seus escrits poden i deuen ser llegits en clau antropològica. La sensibilitat i el saber antropològic són especialment evidents en dos dels assajos que jo m'estime més, Crítica de la nació pura i Sobre la nació dels valencians, en els que Mira reflexiona sobre la qüestió nacional des de la perspectiva que li atorga la seva sòlida formació com a antropòleg social. La mirada curiosa i experta, a través de la qual l'etnògraf observa la realitat, també està present en la seva novel·lística, en unes peces més que en altres. Es palesa en algunes de les novel·les que va publicar en els anys 70 i 80, com El bou de foc i El viatge final del fred, que estan presidides pels paisatges de les muntanyes de l'interior del País Valencià, pels masos i pels rituals que Mira coneixia en profunditat com a científic social. Es manifesta també en dos llibres separats per quatre dècades, Els cucs de seda i El tramvia groc, que recreen de manera novel·lada o des de la memòria conscient succeïts i vivències ocorreguts a la Torre, pedania de València, on visqué de xiquet. Apareix encara en els itineraris que fan per la ciutat de València els protagonistes de la seva trilogia valenciana, de les quals ja s'ha parlat. Uns recorreguts que tenen com a base eixa tècnica tan característicament antropològica com és l'observació participant. I acaba amb unes paraules de síntesi. Una antropologia amerada de compromís pel País Valencià i una literatura impregnada d'antropologia. Potser aquesta és una part de la singularitat de l'obra de Joan Mira, una obra sota la qual batega la consciència de fer país i la promoció de la llengua catalana comuna. Perquè el nostre homenatjat no solament és un excel·lent antropòleg i, sense dubte, el millor escriptor viu del País Valencià, sinó que com a personatge públic és capaç de situar-se en el món i prendre part activa. Part activa com protagonista per intentar transformar-lo. Moltes gràcies. Continuem amb la suite número 2 per violoncel de Bach i aquesta vegada la Carla Conangle ens interpretarà la giga corresponent. Thank you.
Passem ara al Joan Francesc Mira, traductor. Ell havia traduït fa molts anys novel·les de la Francesca Duranti, de l'italià al català, havia traduït el Claude Simon, del francès, el tramvia al català, i gran traductor de la Divina Comèdia, dels Evangelis i de l'Odissea. Per parlar de, sobretot d'aquestes grans traduccions que ens ha deixat, aquestes traduccions amb un grau d'oralitat considerable, tenim en Jordi Cornudella, escriptor, editor, crític literari, que ens parlarà de Com si hi hagueres estat, l'Odissea de traduir. Jordi Cornudella. Moltes gràcies, honorables i il·lustres, il·lustríssimes autoritats, benvolguts amics, Joan Francesc. Perdoneu, és que estava pensant, venia amb un mer al cap, que és d'on ve el títol que he posat aquesta xerradeta, i sentint aquesta giga meravellosa pensava en aquesta tensió de continuïtat que en realitat hi ha entre Homer i Bach, que no ens deixa moure en cap moment del terreny de l'eloqüència, de la retòrica, de les coses ben dites. El cant vuitè de l'Odissea, Ulisses, que acaba d'arribar després de molts avatars a l'illa de Feàcia i ha estat acollit al palau del rei Antínous, que és l'endemà del dia de la seva arribada, assisteix tres vegades en moments diferents del dia a recitals, per dir-ne així, de l'Aeda de Mòduc. En el primer d'aquests recitals, Ulisses, que no ha desvelat qui és i és simplement un hoste foraster vingut de lluny que ha estat acollit a palau després d'una mena de naufragi, assisteix a una cosa molt, molt peculiar, que és un poeta, una Eda, que explica una història de la qual ell mateix és protagonista. Se suposa que la guerra de Troia, que havia passat feia relativament pocs anys, ja s'havia convertit en matèria de cant, i a l'illa dels Feacis, perduda al mig de la Mediterrània, ja hi havia arribat la història, i Ulisses sent com, de Mòduc, la Eda, canta la historieta d'una batalla entre Aquil·les i ell mateix, Ulisses. Naturalment, Ulisses no desvela qui és, però mentre sonava el cant, gemegava cobrint-se la cara. I només Antínous, que és al seu costat, el rei, se n'adona. Després, al cap d'una estona, de fet, al cap de bastanta estona, perquè a l'endemig hi ha una mena de competició de jocs, de Mòduc torna a cantar i aquesta vegada canta una historieta que molt anterior als fets de la guerra de Troia en la cronologia suposada de la mitologia grega, que és la historieta dels amors d'Ares i Afrodita, que és feta per divertir el personal. I Ulisses se'n complaïa per dins escoltant-lo. Finalment, en un tercer moment del dia, després d'un banquet, de fet, al moment de començar el banquet, Ulisses s'acosta al que fa com de repartidor i li diu que faci el favor de portar una peça de llom de porc a l'Eda, a Demòduc. I li diu: pren Herald i porta aquest tros de carn a Demòduc, que se la menja, et saluda amb afecte, per trist que ara em troba, ja que els cantors, entre tota la gent que omple la terra, són els més dignes d'honor i respecte, per tal com la musa ama els llinatges d'Edes i és qui els ensenya els poemes. Quan de modo que es menja la peça de carn que Ulisses li ha triat i li ha fet donar, Ulisses se li adreça i li diu: entre els mortals, de Mòduc, ets tu a qui tinc més respecte.
T'han ensenyat la filla de Zeus, la musa o Apollo, vist que has cantat la sort dels aqueus de manera perfecta, amb tot allò que van fer i patir i quan suportaren, com si hi hagueres estat o ho hagueres sentit d'algú altre. Bé, ara, perdoneu, ara hi tornaré, però mentre llegia aquests versos no podia evitar de veure la mà d'en Joan Francesc, que anava assenyalant els 6 temps forts que hi ha en cadascun dels versos, i són molts versos. Són tants versos, de fet, que quan, sense haver-s'ho proposat, en Joan Francesc Mira em va fer un dels regals més grossos que m'han fet en la meva vida professional, que és que em paguessin per llegir l'Odissea, que és una cosa que, vaja, a molt pocs de vostès els deu haver passat, si és que li ha passat algú més, i em va fer immensament feliç. I quan dic llegir l'Odissea, no vull dir llegir l'Odissea, vull dir llegir l'Odissea amb el text grec i la traducció d'en Mira al costat i anant vers per vers. Bé, teníem ocasió d'anar de tant en tant a dinar, perquè fèiem sessions de treball que s'allargaven, i hi havia estones conversant, dinant, que en Mira li sortia de demanar una cosa al cambrer en hexàmetres, simplement perquè el tenia la música tan ficada dins que es convertia en inevitable. Bé, diu Ulisses a Demòdoc, l'Aeda, que ha cantat els fets de la guerra de Troia. Ell no pot dir que ell hi era, però ho sap perquè realment hi era, i això els lectors també ho sabem. Diu que ha cantat la sort dels aqueus de manera perfecta, com si hi hagueres estat o ho hagueres sentit d'algú altre. És a dir, com si ho sabés de primera mà o ho hagués sentit com a molt de segona mà d'un altre que hi era i que li ha explicat. Em fa la sensació que al darrere d'aquesta idea hi ha una cosa que té molta importància des del punt de vista de la idea que ens hem de fer de com funcionava el món dels aedes homèrics, en el sentit que un testimoni presencial dels fets, de fet un protagonista dels fets que l'Aeda després canta, el que sosté en aquests versos és que el que fa l'Aeda és fer un report absolutament fidel dels fets, com si hi hagués estat, o com si ho hagués sentit com a molt d'un que era, però no de segona o de tercera mà. És a dir, que la funció que fan els poemes homèrics, la funció de l'èpica, és preservar la memòria dels fets i preservar-la d'una manera fidedigna, no de la manera com es preserven les històries que ens expliquem de l'una a l'altra, que quan arriba a la cinquena orella la història ja té molt poc a veure amb la primera transmissió boca a orella, sinó d'una manera fidedigna perquè es repeteix sempre essencialment igual. Bé, a mi em fa una mica la sensació que en aquestes 3 traduccions que ens ha regalat Joan Francesc Mira en un moment no precisament primerenc de la seva carrera, vull dir que quan va sortir la traducció de l'Odissea ja tenia els 60 fets i els altres han vingut després, per tant que són obres clarament de maduresa, una de les facetes que em semblen més fonamentals per fer-ne una valoració és que ha fet una mica la mateixa funció que fa l'Aeda de Mòduc en aquest cant de l'Odissea. És a dir, que entre el text original i nosaltres que som el públic hi ha la figura del traductor al mig, en aquest cas Joan Francesc Mira, i que la seva funció és ser perfectament fidel. Explicar-nos el text original en el nostre idioma, donar-nos en el nostre idioma, com si hi hagués estat ell mateix, és a dir, com si en fos, de fet, l'autor. De fet, en aquesta traducció de l'Odissea hi ha al començament una explicació d'ell sobre els seus principis a l'hora de traduir, que em sembla que diu exactament això en uns altres termes, potser més contundents i tot. Els meus principis a l'hora de traduir són pocs i breus. No llevar res ni afegir res. No alterar, no inventar. No embellir el text, ni intentar millorar-lo, ni pretendre fer-lo més poètic i més elevat. Mantindre el to i el flux narratiu del poema. Si la idea era aquesta, qualsevol
que hagi llegit aquesta versió de l'Odissea convindrà amb mi que Joan Francesc Mira va aconseguir perfectament els seus propòsits. De fet, en la seva funció de traductor, i això em sembla que per mi almenys lliga amb el fet que has comès aquestes tres enormes traduccions o colossals traduccions, per fer servir un terme que ja ens ha presentat des del començament l'Oriol Ponsatí Morlà, una de les coses que em semblen més característiques és que hi fa no feina de traductor, és a dir, sí, feina de traductor naturalment, però fa la feina de traductor com la fan els escriptors. Res de més natural, em sembla, que un traductor fent d'escriptor. Però en el moment de traduir, l'escriptor fa una cosa... Hi ha dues facetes, em sembla, del que fa l'escriptor que em semblen especialment significatives. D'una banda, potser és el moment en què l'escriptor tendeix més a l'anonimat, és a dir, a esborrar-se ell mateix com a persona, perquè el que tingui presència, el que tingui protagonisme, el que adquireixi prestància, sigui el text original que ell està servint en la llengua nova. En certa manera, això també és com l'Èd antic. El valor de Demòdoc no és que tingui una bona veu o que canti molt bé, sinó que presenta els fets tal com són, per tant, la gent que escolten Demòdoc no veuen Demòdoc, sinó que senten els fets. I d'altra banda, el fet de traduir em sembla que junta les dues facetes essencials que tot escriptor que mereixi el nom d'escriptor de tenir, que són la faceta de lector i la faceta de creador. El fet més singular, segurament, d'aquesta etapa, em sembla que en podem dir així, etapa traductora de Joan Francesc Mira, dic etapa perquè aquestes tres grans traduccions han sortit en el curs de 10-11 anys, el 2000 la Divina Comèdia, el 2004 els Evangelis i el 2011 l'Odissea, per tant, no vull pas dir que s'hagi acabat perquè com que viurà com a mínim 25 anys més, ja ens ho ha dit, té temps de traduir moltes altres obres. Deia que un dels fets essencials d'aquesta etapa traductora o traductiva és que Joan Francesc Mira no s'hi ha posat pas per poc, és a dir, que no ha anat a agafar una coseta que hi havia per allí que no havia traduït ningú i mira, jo la tradueixo, sinó que s'ha enfrontat a tres pilars centrals de la nostra tradició. I ho ha fet, a més, amb un coratge que em sembla especialment encomiable, que és el coratge de no cedir davant de la veneració, diguem, que és deguda, a la pròpia tradició. Vull dir, la Divina Comèdia, a banda d'Andreu Febrer, al segle XV, tenia una traducció al segle XX, que era la traducció de Josep Maria de Sagarra. L'Odissea, com tots sabem, tenia una traducció del segle XX, que era la traducció de Carles Riba. I els Evangelis, no diguem, de traduccions unes quantes, i totes elles de molta prestància. Però, així com les obres originals són, per fer servir el símil horacià, monuments de bronze que són perpètus i no envelleixen, les traduccions sí que estan sotmeses al pas del temps. Per tant, és no solament legítim, sinó absolutament desitjable que algú, en un moment determinat, es cometi la tasca de, no de refer, perquè ja estan fetes, sinó de fer noves traduccions de textos que ja han estat, que formen part també de la nostra història perquè ja han estat enostrats abans. El valor que té això em sembla que és immens, perquè és una manera nobilíssima des del punt de vista d'un escriptor que estima la literatura i per tant estima la història i la tradició, de provar d'acostar nous lectors a textos que ell sap, perquè els té ben llegits, que s'ho mereixen. Per tant, aquí al darrere d'aquesta tria hi ha una ambició molt grossa, però no és solament aquesta ambició, sinó que per dur a terme aquesta ambició es requereix també una tenacitat molt considerable. Traduir la Divina Comèdia i traduir-la en vers, traduir els Evangelis i traduir l'Odissea i traduir-la en hexàmetres no és una feina de m'hi poso aquest estiu que no sé ben bé què fer, sinó que és una feina d'una dedicació molt, molt constant i molt, molt entregada.
I, a més de la sapiència necessària que hi ha al darrere, la sapiència que vol dir no solament saber el grec o l'italià originals i saber conèixer les societats en què aquelles obres originals van néixer i tenir la capacitat de donar-nos-les després en la pròpia llengua, en la nostra llengua, la llengua que compartim. No cal solament aquesta sapiència, ni cal no solament també aquella ambició que deia de anostrar obres que són clàssics de pedra picada, ni cal solament la tenacitat, la constància per bregar els anys que cal per acabar d'arrodonir l'obra de traducció, sinó que cal sobretot el que em sembla que val més la pena que tots li agraïm, que és una enorme, enorme generositat. Moltes gràcies. Gràcies, Jordi. La Carla Conangle continuarà. Aquesta vegada passarem a la suite número 3 i passarem a la sarabanda de la suite número 3 de Bach. Continuem amb les glosses d'aquest personatge que de moltes facetes i acabem la quarta glossa amb l'escriptor Jaume Cabré, que ens parlarà de Llenya al foc. Ens explicarà el què. Autoritats, senyores i senyors, Joan. Sí. Sí. De fet, parlar l'últim és allò de... S'han dit tantes coses i tan sàvies i tan ben dites que, sabent que em tocava ser l'últim, he fet una cosa molt... una mena de, mirem-ho com una carta d'amic a amic. I per tant és una cosa més personal i menys sàvia. Llenya al foc.
La primera vegada que vaig veure en Joan Francesc Mira, ell feia d'incendiari. Faltaven pocs dies per la inauguració del curs 76-77 i l'escola El Rotgle començava la seva vida. Era un moment important perquè El Rotgle era la primera escola de Castelló, de fet començaven amb el parvulari, on s'impartiria l'ensenyament íntegrament en català. Nosaltres havíem arribat per raons de feina a Castelló amb el nostre fill de 3 anys. En Vicent Pitarch, un altre nom fonamental del país i un dels fundadors d'aquella escola, ens havia donat l'adreça per parlar amb les mestres del Rogle. Vam anar a l'escola, un edifici xicotet i un gran pati que alguns pares voluntaris estaven netejant i desbrossant restes de branques. Em vaig quedar badant mirant com els voluntaris, progenitors il·lusionats, netejaven el pati. Al mig hi havien fet una foguera i un home alimentava incansablement el foc. Em venien ganes d'ajudar-lo. Però quan li vaig veure la cara, em vaig quedar amb la boca oberta. Qui llançava la llenya al foc en el sentit estricte era en Joan Francesc Mira. Sí, en Mira en persona. L'autor del Bou de Foc i Els Cucs de Seda, dos llibres que havien aparegut el 1975 i que jo havia llegit àvidament feia pocs mesos. Fa 43 anys i recordo perfectament que l'observava com atiava el foc. Ell potser no se'n recorda, però és així. Fa 43 anys i recordo perfectament que em vaig quedar embadalit mirant com tot un Joan Francesc Mira s'havia arromangat i ara penso que si aleshores hagués sabut tot el que encara havia d'escriure, aquest home m'hauria, que havia d'escriure aquest home, m'haurien hagut de treure amb llitera. Ara, mentre estic escrivint aquestes ratlles, he revisat els dos títols esmentats i m'han vingut de nou cingles dedicatòries que em va fer posteriorment. El Bou de Foc, després d'una referència del moment, signa jo, l'autor. Feia poc que havíem parlat de Robert Graves i del seu jo, Claudi. I és una cosa d'aquelles que em sona a mi, però que un altre potser llavors ja no. I Els Cucs de Seda hi va escriure a Jaume Cabré per si li agrada. Això és tan mirià, per si li agrada. Amb aquest per si li agrada ja hi havia present aquella ironia fina que sempre ha gastat en Joan. I que jo vaig començar a descobrir i habituar-m'hi perquè si una cosa hem fet en Mira i jo és xerrar. Parlar de lectures, ell més xerraire que jo. I jo, com a més jove, com qui diu, prenent apunts. El nostre home és d'aquelles poques persones amb les quals em veig de tant en tant en situacions i llocs diferents i el que fem és continuar la conversa que la vida ens havia fet interrompre. El cas és que a uns professors de diversos instituts de la comarca se'ns va acudir que feia molta falta de confegir una història de literatura catalana amb textos, atesa la inexistència d'aquest tipus de llibres d'ajut pensats per alumnes de batxillerat, al País Valencià i a Catalunya, i a les Balears. Que no existís encara al batxillerat l'assignatura de llengua i literatura catalanes no era una raó per no fer-ho. Sabíem que tot arribaria. Vaig proposar al Mira que ens donés un cop de mà. El Mira. Ell ja era catedràtic de grec a la Universitat Jaume I. No va dubtar, es va remengar i va ser un dels 3 autors, en Mira i 2 aprenents, i per donar-nos ànims amb l'ajut generós de Vicent Pitarch en aspectes de llengua. Les hores, dies i setmanes i mesos que van dedicar a l'elaboració del llibre van ser per mi una lliçó de literatura catalana i universal, perquè en Joan Mira ja era un torrent d'informació i de criteri. Això que explico és petita història. Però si no en parlo, ens perdem aquest aspecte d'home de fer feines. Aquesta seria una manera de poder definir el personatge. És un home de fer feines, el nostre Mira, a qui no li costava arromangar-se i posar-se a treballar en el que fes falta per al país. Això explica que quan el vaig conèixer estava alimentant les flames. Algú ho havia de fer. Jo no podia saber, perquè no ho anava explicant, que aquest home, a més de catedràtic de grec a la Jaume I, va ser professor a Princeton durant uns cursos en les seves facetes d'antropòleg i sociòleg, que és un home de vides diverses, i implicat en l'acció cultural del País Valencià ja des de l'any 71,
Algú ho havia de fer. Sort del suport de la seva família, que sempre ha estat sòlida i generosa. I mentrestant, recordo hores de conversa, que encara no ho sabia, em van ajudar molt en allò que al cap d'uns quants anys seria una novel·la que estava gestant i que vaig trigar a publicar. Amb aquestes converses vaig començar a entendre l'univers Mira, a part de la seva faceta d'home públic i temptat per la política, i amb un gabadal de lectures que feia feredat, i l'amor per la cultura i la llengua italiana. Tenia tantes coses a dir que moltes converses quedaven tallades per les circumstàncies. Coses de la vida, la família i jo vam tornar a Catalunya i vam deixar molts amics al País Valencià. Ja no ens veiem tant, per raons òbvies, però unes quantes vegades vam coincidir en trobades d'escriptors o d'estudiosos per qualsevol lloc d'Europa. I el que era extraordinari era que es donava el cas que repreníem a Münster la conversa al punt on l'havíem deixat a Tübingen uns mesos abans. Això és així. I és clar, amb el pas dels dies i les hores, Joan Francesc Mira ja havia publicat El desig dels dies, una font de somriures inevitables per al feliç lector, Viatge al final del fred, Els treballs perduts, i després uns anys de silenci pel que fa a la narrativa pròpia, mentre es dedicava a les seves antropologies misterioses. Silenci del novel·lista. Temps sense cap novel·la al carrer, i estic convençut que va patir allò que segur que li han retret alguna vegada. Escolti, senyor Mira, fa molt de temps que no escriu res. I amb educació havia de respondre, perdoni, senyor o senyora, escric cada dia. No feia o no publicava novel·les, però es va fer un fart d'escriure biografies sobre Blasco, sobre els moriscos valencians, sobre Vicent Ferrer i un etcètera espectacular. I al començament del segle XXI va gastar hores i hores amb traduccions al català que inexorablement s'han convertit en referència, com la Divina Comèdia, els Evangelis o l'Odissea, de la qual se'ns ha parlat amb molta saviesa. Alta literatura que va tenir una acceptació espectacular, però que havia suposat un esforç brutal. Ja he citat unes quantes novel·les de Mira. Considero que amb Borja Papa, el 1996, comença l'obra, podríem dir, major, de maduresa, o potser la que a mi m'agrada més. M'imagino que estava predestinat a escriure-la, ja que els ingredients de Borja Papa, Itàlia, Roma, els Borja, el País, ho feien inevitable. Després, intercalat amb altres feines, algunes de les quals he citat, apareixen dues sòlides novel·les, Purgatori i El professor d'Història. I uns anys després, una meravella, una perla, El tramvia groc. No és una novel·la, és una delícia. I llegim el Joan Francesc Mira, quan era xiquet, La vida familiar, El veïnat de la torre, Personatges inoblidables i El tramvia groc. I la vida a la València popular de la postguerra, amb uns personatges que semblaven, no, que eren de carn i ossos. I ell, el xicot, que algun dia havia de decidir-se pels estudis que havia de fer. El tramvia groc és d'aquells llibres que fa pena d'arribar a l'última pàgina, però per sort és d'aquells llibres que fa goig de poder rellegir. Pel que sabem, ja s'ha dit per aquí, hom assegura que estàs treballant en la continuació del tramvia groc. Pel que sabem, els que et coneixem una mica, tens tantes coses per explicar sobre les teves creences, les teves amistats, els estudis superiors plens de noves i importants coneixences. Tot allò que et va portant esplaet a ser aquest homme de lettres, que sap viure en profunditat, allò que l'acaba convertint en un savi. Ho dic amb admiració sincera. No tothom pot abastar tants mons diversos amb tanta solvència. Et vaig conèixer un dia que feies d'incendiari, en una escola que encetava un camí il·lusionant. Però t'havia conegut abans llegint-te dues obres primerenques. Ara que continues sent un home savi, només et puc demanar que escriguis el que et vingui de gust. Però que no t'aturis, si et plau, el ritme que vulguis, però no t'aturis. I sobretot, Joan, et demano que no deixis mai de llançar llenya al foc. Gràcies.
Ara, per tancar les glosses aquestes de la figura de Joan Francesc Mira, la Carla ens interpretarà la giga de la tercera suite de Bach. Moltes gràcies, Carla Conangle. Té la paraula l'honorable consellera de Cultura, Maria Àngela Vilallonga. Moltes gràcies, estimat i admirat Joan Francesc Mira, president de l'Institut d'Estudis Catalans, president de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, director de la Institució de les Lletres Catalanes, amics i membres de l'Institut i totes les persones que sou aquí. Com a consellera de Cultura, sempre he de parlar a la darrera. I encara costa més, després de totes les persones que han tingut l'ús de la paraula aquesta tarda. Jo voldria començar amb un agraïment a l'Institut d'Estudis Catalans perquè ens deixa aquesta sala Prat de la Riba per fer aquest acte d'homenatge en els 80 anys de Joan Francesc Mira, però també vull felicitar el director de la Institució de les Lletres Catalanes per aquesta perseverança com l'any 1938, continuem commemorant, celebrant aniversaris. La Generalitat de Catalunya té, ja ho sabeu, una política de commemoracions que recorda centenaris, bicentenaris, mil·lenaris, però
La institució de les lletres catalanes, amb Oriol Ponsatí al capdavant, ha pensat que calia també homenatjar, celebrar els aniversaris de persones que ho mereixen en vida, fer-ho en vida. I aquesta és una celebració, la que fem avui aquí, jubilosa dels 80 anys de Joan Francesc Mira. Per tant, celebro aquesta iniciativa que ja va tenir lloc el mes de juny amb una alcoiana intrèpida, l'Isabel Clara Simó, que va ser homenatjada també per la institució. I aquesta és una política de la institució que seguirà endavant i que aquesta consellera de Cultura dona tot el suport. Bé, i ara parlaré i em repetiré. Però és el destí d'aquesta consellera. George Steiner, en un capítol del seu Errata, es refereix amb aquestes paraules al mestre de grec antic que va tenir durant la seva època d'estudiant al Liceu, i llegeixo: aquell mestre era la presència feta visible del seu tema. I acabo la citació. Avui, en aquest homenatge a Joan Francesc Mira, a propòsit de la celebració del seu 80è aniversari, em referiré a ell d'una manera justa, molt precisa. M'hi referiré com a mestre, com a savi, com a presència feta visible del seu tema, d'un tema tan elàstic i alhora tan concret que no és cap altre que la passió per la cultura i el cultiu del coneixement des de vessants molt diversos, ja s'ha vist. La literatura, l'assaig, l'hel·lenisme, l'antropologia, l'estudi del món dels Borja, l'anàlisi social, la lingüística, l'oratòria o una tasca de traducció del corrent de força fonamental de la nostra cultura occidental, Homer, els Evangelis i Dante, amb aquesta generositat de la qual parlava en Jordi Cornudella. Joan Francesc Mira és un dels savis de fust humanista que han marcat la nostra època contemporània, la cultura catalana de la nostra època contemporània. La seva obra expressa molt sovint la rica ambivalència d'aquells processos intel·lectuals que oscil·len entre el desencant lúcid per la situació present i la confiança en una redempció a través dels materials de la cultura. I si no hi estàs d'acord, després ho discutim. Novel·les com El bou de foc, Els treballs perduts, Purgatori, El professor d'història o El tramvia groc, totes han estat esmentades, representen no només una educació sentimental o el traç d'una cingladura personal, sinó també una radiografia universal de l'evolució del món contemporani, concentrat, això sí, en una cèl·lula que, com totes les cèl·lules, té les seves particularitats, València. Tota València, tota aquesta imprescindible nissaga novel·lística, amb el nervi del llenguatge ben viu, les pulsions del món valencià, des de l'Alqueria Natal al barri de la Torre a l'Horta Valenciana, passant per l'Eixample de València fins a la Ciutat de les Arts i les Ciències, la ciutat del triomf de l'arquitectura de Calatrava, com a epítom d'una època marcada per la fastuositat. Un homenatge és un exercici d'agraïment profund i sincer que les institucions i les societats dignes han de practicar amb sentit de justícia envers aquelles figures que tenen un important ascendent de construcció social, artística i humana. Amb lucidesa crítica, l'obra de Joan Francesc Mira ens fa partícips d'una bellesa d'ordre classicitzant, ailàs, ho havia de dir, i de reivindicació d'una trinitat formada pel coneixement, l'estètica i l'orfebreria de la paraula. Dàctils i espondeus. Joan Francesc Mira sap que la força de la transgressió radica en la veu dels clàssics. Potser per això els personatges de les seves obres emprenen una odissea introspectiva. Potser per això els seus personatges novel·lístics, conscients que el coneixement no els ha reportat ni la pau ni l'alegria somiades, reiteren un pacte fàustic amb la realitat. Potser per això
l'Eixample valencià sembla inspirat en el purgatori de Dant. Potser per això cauen del cavall camí de Damasc abans de tenir una revelació, tal com, per exemple, amb una ironia implosiva d'aquelles que són com una onada lenta que va cobrint-te, el protagonista de la novel·la, el professor d'història, després d'haver abraçat la lògica d'un món decadent, exclama i llegeixo: "Ara ja sóc contemporani meu." Gràcies, Joan Francesc Mira, per la teva obra. Sempre t'esperem amb devoció. Sempre et llegim amb delectació. Per molts anys. Moltes gràcies. Donem el micro. I ara sé que no t'hi podràs negar. Has de llegir-nos unes paraules o de dir-nos unes paraules. Oi que no t'hi negaràs? Si t'ho demana la consellera, encara menys. Però t'ho demana l'amiga. Oi que sí? La llatinista. Gràcies. O sigui que ara em toca a mi i hauré de tindre una miqueta més de paciència. Després d'aguantar 4 sermons... Benvolguda consellera, presidents de l'Institut d'Estudis Catalans i de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, director de la Institució de les Lletres Catalanes, Pilar, Mari Carmen, no sé per on para, és la meva germana, eh? Amigues i amics que heu tingut la bondat d'acompanyar-me en aquest acte. Això de fer els 80 anys no passa cada dia, però no té cap mèrit especial, només cal deixar córrer el calendari, ja està. I per això és motiu de gratitud profunda i de sorpresa la idea que heu tingut uns i altres d'omplir amb música i amb parlaments d'amics el meu pas per aquest portal cap a la quarta o la cinquena edat. No sé exactament com va això. Gràcies, Joan Josep Isern, Pepa Cucó, Jordi Cornudella i Jaume Cabré, amic i grandíssim escriptor. I gràcies a Carla Conangla, que ens ha regalat fragments de l'immens Pare Bach. I ara, paciència, que parlaré encara uns minuts, pocs. He de fer-vos un sermó. Els que en algun moment és poc inspirat de la vida hem decidit practicar el desagraït ofici de l'escriptura, sovint ens trobem una miqueta perplexos davant del repte permanent que ens obliga per sempre a aquella decisió imprudent. Més encara, si com és el meu cas, l'ofici de contador d'històries i de vides alterna amb un altre d'observador de la història i de les formes de vida de la gent. El nostre lloc en la tribu pot resultar més incert que no sembla. A què ens obliga, per exemple, aquest ofici d'observar i d'escriure? Quines són, en últim terme, les històries que contem, si sempre les mateixes o sempre diferents, i què ens mou, a fi de comptes, a la pràctica d'aquesta ingrata professió? Hi ha també, se suposa, uns deures ètics o polítics que no poden ser imposats directament a l'obra, sinó que han de passar a través de la interioritat de l'escriptor. I quins són els deures d'un escriptor en llengua catalana i més, com en el meu cas, d'un escriptor valencià en el nostre temps? No sabem si ens correspon expressar aquest confús i desesperant país en què vivim precisament perquè és complex, fascinant i vulgar, com els altres, o simplement perquè és el nostre. I quina és aquesta incerta responsabilitat social de l'observador de fets i contador d'històries? Pretendre explicar possibles veritats sobre la seva ciutat i país o sobre el temps de la història, no sé si equivalents o no a les que es poden expressar, per exemple, en un assaig d'antropologia social? Però aquestes o aquelles veritats, si és que existeixen, correspon al lector descobrir-les, si és que en té ganes o necessitat. Bé, i quines són aquelles històries que d'una manera o d'una altra repetim fins i tot quan pensem inventar coses mai no dites ni escrites? Em permetrà acudir així a l'autoritat poètica de Borges, que en el oro de los tigres afirma que les històries són 4. Una, la més antiga, és la d'una forta ciutat que encerclen i defensen homes valents. Els defensors saben que la ciutat serà lliurada al ferro i al foc i que la seva batalla és inútil. El més famós dels agressors, Aquiles, sap que el seu destí és morir abans de la victòria. La ciutat condemnada i el destí fatal és també la sagrada Tebes i Èdip, el seu rei. I potser arribaríem a València, la ciutat que es crema sencera cada any una nit de març
i que enderroca bàrbarament els seus propis palaus. La segona història és la història d'un retorn, el d'Ulisses, que després d'errar per mar perilloses i en illes d'encanteris, torna a la seva Ítaca. La tercera història és la d'una cerca. Algú robava finalment les pomes d'or. Algú per fi mereixia la conquesta del Grial. Tot i que el Grial, com vostès saben, està a la seu de València i sembla que no el vol conquistar ningú. Però en el nostre temps, lamenta Borges, la cerca busca, està condemnada al fracàs. El capità Hub troba per fi la balena, però la balena el destrossa. Els herois de Kafka només poden esperar la derrota. No podem creure en el cel, però resulta que en l'infern sí que creiem. I per això, afegiré jo, pareix que les bones pel·lícules sí que poden tindre un final feliç, però les bones novel·les no. L'última història és la del sacrifici d'un déu, com el Crist crucificat pels romans. Quatre són les històries d'on s'acaba Borges. Durant el tiempo que nos quede seguiremos narrándolas transformadas. Continuarem narrant-les cadascú a la seva manera i cadascú tindrà alguna de preferida. La meva és, sobretot, una història de viatjar en cercle i de buscar alguna cosa que no es troba. Pot ser, perquè el cercle no té cap final. Dante, en la comèdia, en l'esplèndid capítol 26 de l'Infern, ens diu que Ulisses no torna a Ítaca, sinó que, havent navegat més enllà de les columnes d'Hèrcules, es perden l'oceà buscant un món desconegut, buscant conèixer, i sabent que això significa la mort. Res va poder vèncer la seva ànsia per divenir del món experto e del libidi humani e del valore. Buscar el coneixement del món i dels valors dels humans. Ara, però, en aquests països nostres que en diem d'Occident, ens avorrim amb una mala gana històrica, com l'Ulisses del poema de Tennyson, un rei sense faena ni profit, an idle king, que s'avorreix bevent a la vora de la llar i repartint lleis desiguals a una raça de gent que només pensa a omplir el rebost, menjar i dormir. Com ara mateix diríem, fan els reis o presidents nostres. No ha canviat tant el temps. A aquest Ulisses li agradaria que el cor i les forces l'acompanyaren encara en un esforç desesperat per continuar buscant, però sap que no pot ser. El cor és feble i a la gent no li interessa. A qui podria dir, com l'Ulisses de Dante, aquell vers memorable, no vau ser fes per viure com les bèsties. Fatti non foste a viver come bruti, ma perseguir virtut e conoscenza. Això és tota la Divina Comèdia, el teniu aquí, en un vers. S'ha acabat, doncs. Ha tingut fama i aventura, els déus l'han escoltat, tot està segur i s'avorreix mortalment. No és escriptor, recordarem, amb ironia, i no llegís, tenia un problema. Els escriptors no solem ser aventurers, alguns antropòlegs sí, I si viatgem una mica pel món, més que pel pur plaer de viatjar, és per tornar a casa i poder escriure. Si la vida llavors és un pretext per a l'escriptura, si aquesta, en paraules de Josep Pla, és un ofici prou desgraciat, el resultat pot arribar a ser poc saludable per a l'equilibri i el benestar de l'esperit. Els herois d'alguna gran història vivien per al sacrifici en nom d'algú, una cosa o d'algú, per a la recerca del tresor suprem o, sobretot, per fer el gran viatge, tornar i descansar. L'heroi d'aquest ofici prou desgraciat, ja diu Pla, que li ho sacrifica tot, i en primer lloc l'experiència de la pròpia vida. Ja sé que aquestes exageracions en el nostre temps de comoditat com a dret comú i banalitat com a mercaderia no són precisament la moda ni l'exemple, però així és com és o com hauria de ser. Perquè aquest ofici, quan fins al viatge de la pròpia vida es posa al seu servei, només s'acaba si és que Déu Creador ens perdona la competència que li fem en el ben guanyat descans del paradís. I el cel, recordava Borges, deu ser per als lectors i els escriptors la glòria d'una biblioteca infinita. Al paradís, llegint, ja no ens avorrirem mai, sobretot si ens acompanya, com avui, una miqueta de música de Bach. Això volia dir, res més, i gràcies per escoltar-me.
Si us espereu, tenim un petit obsequi per en Joan Francesc Mira i, a més, després podreu anar a baix a prendre alguna cosa de menjar i picar alguna cosa per continuar la festa. Un taló de 50.000 euros. Sí,